senyora de bàsquet, ja dic, aquesta jornada de Lliga d'Eco, la campanya de sensibilització contra les cardiopaties congènites, que a l'actualitat afecten a més de 100.000 persones al nostre país. El bàsquet no és aliè a aquesta greu violència. Per això avui, el Club Bàsquet Tarragona i l'Home Huesca i els membres de l'equip arbitral sumen esforços per conscienciar-nos a tots de la necessitat de prevenir la malaltia amb revisions regulars que ens permetin conèixer bé el nostre cos. Demanem un bon aplaudiment des del Club Bàsquet Tarragona. Thank you.
Pot anar sonant, ve té número 19, Roger. Thank you.
Entra con Peter y sale a pista Roger. Entra, solo Roger. Venga, me aprendéis a la pista Aguilar. Entra, soy un Santana. El que veig era Werther, va jugar amb el Reu, s'ha dit mitja temporada, no vaig veure i era així. Juga quan falta gent. Thank you.
¿Quién no se puede ir? Venga, Pepe, es la pista alba. Entra, soy los cross. Ah, gaire català. La Ruixó. Estaven separats. Thank you.
¡Vamos!
Thank you.
fantástico.
Thank you.
Quina alegria, no? Quina alegria, no? O no
de la pista de cielo. Entra el centro de Puyo. Thank you.
cantant que creix en la pista, Roger Llapas, i entra en el seu lloc, Diop i Alba. Thank you.
Xavi Roger. Thank you.
Thank you.
Hasta luego.